fundació. Així, aquest despatx que tenim ara a l'Acori, abans de la sala jo estava en quarto amb les begudes, ara aquest despatx que tenim aquí a l'Acori, doncs, era abans, abans era el despatx dels socialistes. Els socialistes els han canviat, els han posat aquí allà a l'Ortiz, i nosaltres aquí dintre, doncs, bueno, estem entre Esquerra i Iniciativa. Realment aquest despatx val la pena, perquè com que estiguis a la bodega d'un barco o alguna cosa així, de fusta, però almenys pots parlar a porta tancada. Hem de mirar que no hi hagi micròfonos ni càmeres ocultes per aquí, però jo vaig mirar una mica, però bueno, normalment doncs tampoc les decisions, les reunions ultrasecretes, evidentment no les faré a l'Ajuntament, les faria amb un pis franc o amb un zulo, que hi hagi per aquí Reus tenint un munt, amb un refugi antiaeri d'aquestos que encara no els han catalogat dintre del patrimoni urbà, etc, etc. I aquest és el despatx de l'Acori. Està obert, ara a partir del mes de setembre. Me podeu visitar, els juanchis, friquis, i no juanchis i no friquis. Us adverteixo, us ho torno a repetir, perdó. Si voleu visitar el despatx, truqueu-me abans, i si no, doncs dimecres i divendres de 6 a 8 de la tarda. Moltes gràcies.